Hola! Avui us proposo que fem un viatge pel fons marí. Per fer aquest viatge utilitzarem un foli o una cartolina de color negre o el color més fosc que tingueu a casa, una funda de plastificadora o jo en aquest cas he fet servir paper de cel·lofana transparent, un foli i retoladors. En el cas que fem servir una funda de plastificadora, simplement ficarem el paper o la cartolina dins i aquí dibuixarem peixets, pops o el que vulguem. Jo, com he fet servir el paper de cel·lofana, he retallat un tros i l'he enganxat a la meva cartolina amb cinta adhesiva, aquí, aquí i aquí. I aquesta part d'aquí l'he deixat oberta. Com veieu, ja tinc els dibuixos fets. I amb el foli he dibuixat i retallat una llanterna. Ara ens ajudarem per separar el paper de cel·lofana i amb la llanterna enfocarem el fons marí. Trobem unes algues amb 1, 2, 3 i 4 branques. Trobem un cranc amb 1 i 2 pinces. Una estrella de mar amb 1, 2, 3, 4 i 5 cantonades. Un grup de 3 peixets, una petxina i un pop amb les seves 8 potes. D'aquesta manera, a part d'anar descobrint els dibuixos, podem treballar els números. Podeu fer moltes coses, podeu fer un fons marí o fins i tot constel·lacions i que comptin les estrelles. Espero que us agradi, que descobriu moltes cosetes. Que vagi bé, adeu!